El agua es para las tareas domésticas y las mujeres debemos ir a buscarla. Això passa en un petit poble del nord d'Àfrica i per combatre la desigualtat amb els homes opten per una vaga de sexe. Los hombres deben canalizar el agua hasta aquí, igual que en otras aldeas. La Fuente de las Mujeres és un film de producció francesa que tracta de la lluita femenina pels seus drets davant d'una tradició que les oprimeix. És la primera pel·lícula que s'ha projectat en el cicle de cinema de dones obert a tothom que organitza la Regidoria de Dona i Drets Civils sota el títol La força del talent. Doncs el talent com a impulsor del progrés de la humanitat. Les dones sabem per estudis que han fet diferents organismes i institucions que hi ha una pèrdua del talent femení de les dones i, per tant, si volem contribuir al progrés social s'ha de recuperar i no perdre aquest talent, de manera que el posem damunt de la taula. Aquest dimarts i dimecres encara es pot veure el llargmetratge per 3 euros al Cinema Alexandra en dues sessions, una a 7:45 i l'altra a 10:15 de la nit. Del 18 al 20 de novembre s'hi exhibirà Ágora i del 16 al 18 de desembre Visión, la història de Hildegarda de Bingen, títols amb protagonisme de dones anònimes o conegudes històricament en què es posa en escena el talent femení i la seva força en l'avenç de la humanitat.